Hola, com estan? Benvinguts i benvingudes a aquest especial informatiu on farem balanç de tot el que ha donat de si aquest any 2023. Un resum de les principals notícies que s'han succeït al llarg dels darrers 12 mesos aquí, a les Pitiüses. Pedro Sánchez va aconseguir ser investit novament president del govern el passat 16 de novembre. Tornant a parlar en clau Pitiüsa, aquest 2023 també ha hagut crisis institucionals i rellevants. La més recent va estavellar fa poc, a finals de novembre, a Formentera, amb una polèmica sense precedents dins de l'equip de govern insular. No obstant, no oblidem tampoc la detenció es passat mes de juny de l'exalcalde de Sant Josep, Ángel Luis Guerrero, en el marc d'una operació urbanística. El 2023 ha estat any electoral i la política ha ocupat un paper protagonista. La recta final de l'anterior legislatura es va convertir en una precampanya electoral avançada que, a dues setmanes de la primera cita amb les urnes, es va intensificar a nivell local, insular i autonòmic. A l'illa d'Eivissa, el punt de mira es va col·locar inesperadament sobre el municipi de Sant Joan, on l'hegemonia del Partit Popular d'Antoni Marí Carraca, a vista de molts, podia perillar després de l'aparició de la veu del poble, amb el llavor encara vicepresident segon del Consell, en Javi Torres, de Ciutadans al capdavant, i de l'agrupació d'electors de Sant Joan de Sex Popular Santi Marí. Finalment, la candidatura de Natània Marí va resultar guanyadora amb majoria absoluta i com a queixa la resta de candidatures del PP de l'illa d'Eivissa, excepte la de Sant Josep, que es va quedar en només un regidor d'aconseguir-la. A Vila, en Rafa Triguero va aconseguir 15 dels 25 regidors de l'Ajuntament després d'una legislatura complexa. En Marcos Serra va poder conformar un govern en solitari a Sant Antoni. De Carmen Ferrer va millorar la seva folgada majoria a Sant Eulari i en Vicent Roig va aconseguir suport de l'única regidora de Vox de Sant Josep per poder governar després en solitari. Saunió 200. A Formentera, Saunió, coalició del Partit Popular i Compromís en Formentera, també varen celebrar aquell 28 de maig una fita històrica. Han aconseguit treure 9 dels 17 consellers que composen el ple del Consell i arrabassar-li així la majoria absoluta a l'esquerra des que es va fundar l'organisme insular l'any 2007. Les Pitiüses es van tenyir de blau des d'aquell diumenge, més tenint en compte que en Vicent Marí va revalidar aquell mateix dia la presidència del Consell d'Eivissa, però en aquest cas amb dos consellers més i un total de 8, fent una àmplia majoria absoluta. A nivell autonòmic, el PP també va aconseguir revertir les tornes. Després de dues legislatures de governs progressistes presidits per la socialista Francina Armengol, la candidata popular Marga Proens va aconseguir fer-se amb la victòria. El Partit Popular va aconseguir el 35,83% dels vots i 25 diputats, lluny dels 30 escons que atorguen la majoria absoluta al Parlament de les Illes Balears. No obstant, després de diverses negociacions, arribaren a un acord d'investidura i governabilitat amb Vox, que no entraria dins l'executiu autonòmic, a canvi de la presidència de la Cambra Autonòmica. La presidenta Proens va ser investida el 6 de juliol, també amb el vot del diputat de la Unió de Formentera i recentment elegit president del Consell, Llorenç Córdoba. Com a Balears, el Partit Popular va recuperar el poder a moltes comunitats autònomes fins llavors governades per l'esquerra. Una victòria contundent del principal partit conservador que el president del govern, Pedro Sánchez, va assumir com una derrota personal. Per això, només un dia després de les eleccions locals i autonòmiques, va convocar unes eleccions generals anticipades el 23 de juliol. Després d'una campanya accelerada, aquell calorós diumenge d'estiu tornaren a obrir de nou els col·legis electorals, però el resultat de les urnes no va ser del tot esperat. Malgrat la victòria del Partit Popular, els seus 137 diputats obtinguts no foren suficients per a que el seu líder, Alberto Núñez Feijóo, arribés als acords necessaris per ser investit president. Ho va intentar el passat mes de setembre, però va fracassar. Per contra, Pedro Sánchez sí va aconseguir el suport de les diferents forces de l'art parlamentari i va resultar investit president el 16 de novembre. Una revalidació del càrrec no exempta de polèmica, ja que el preu a pagar consisteix en una llei d'amnistia que anul·larà tots els delictes del procés català. El 13 de juny, la Guàrdia Civil desplegava la fase d'explotació d'una operació que va posar el seu focus principal sobre l'Ajuntament de Sant Josep. L'objecte de la investigació, una presumpta trama de corrupció urbanística. Entre els detinguts, l'alcalde en funcions de Sant Josep, Ángel Luis Guerrero, a 72 hores de constituir-se les noves corporacions municipals. L'Ajuntament Josepí va ser desallotjat per dur a terme una bateria de registres que prolongaren durant tot el dia.
Passades les 9 de la nit, Guerrero i altres detinguts eren traslladats a les dependències de ses països. La policia judicial també va practicar registres a despatxos ubicats a Sant Jordi i Vila. En el marc de l'operació Magister Dixit, també foren detinguts la letrada municipal, dos advocats, un constructor i un aparellador. La investigació estava fonamentada en una sèrie de conversacions telefòniques gravades. 48 hores després de la detenció i després de declarar davant el jutge, Guerrero i la resta d'investigats quedaren en llibertat provisional. En el Consell de Formentera, els fonaments han trontollat en la recta final de l'any. Tot va començar arran d'un enigmàtic comunicat del president i diputat autonòmic, en Llorenç Còrdoba, on manifestava la seva intenció de deixar de donar suport incondicional en el govern autonòmic de Namarga Proens. Malgrat que Còrdoba en un principi va justificar les seves paraules al·legant que el seu canvi de postura responien als interessos de l'illa de Formentera, el 6 de desembre, dia de la Constitució, els consells de la coalició Sa Unió sortiren públicament a desmentir-ho. Però no només això, afirmaren a la roda de premsa que Còrdoba estava actuant per lliure i per interessos econòmics personals. Segons la seva explicació, degut a trobar-se en la ruïna econòmica, el president i diputat formenterer hauria exigit sobresous a la presidenta Proens. No pel bé de la nostra illa, sinó pels seus interessos personals. He traslladat a Palma i aquí, que no arriba a final de mes, que no té per menjar. Ens va dir, literalment, que estava arruïnat. Aquestes declaracions desencadenaren al llarg de desembre una sèrie d'anades i vingudes entre Còrdoba, els partits que conformen Sa Unió, PP i Compromís per Formentera, i els de suposició, Gent per Formentera i PSOE. Passades més de 3 setmanes des que va començar la crisi política i institucional, Formentera es troba en una situació d'ingovernabilitat. Llorenç Còrdoba demana la dimissió dels seus vicepresidents, José Manuel Alcaraz i Verónica Castelló. Després de la situació que s'ha provocat, ha exigit una dimissió d'aquestes persones. La Unió demana la dimissió de Còrdoba i l'oposició observa la crisi interna del govern insular sense mostrar una posició ferma. Tot apunta que 2024 començarà la pitiusa del sud, igual d'incert que acaba el present any. El 2023 ens deixa una crònica de successos marcada per la terrible i dramàtica factura que s'ha cobrat la carretera en forma de vides humanes. I és que l'any que tancam ha estat el més tràgic dels últims 6, amb 17 morts en accidents de trànsit. El més greu passava el 2 de desembre, però a la memòria també queden la mort de dos joves a Santa Lletrudis o l'atropellament mortal del ciclista Bernat Ribas al camí de Benimussa. Però hi ha molts més titulars. Així, la lluita antidroga ens deixa la interceptació a Sant Joan de la major partida d'aixix mai decomissada a les Balears. Pavorosos i devastadors incendis com el d'un magatzem a Formentera. Notícies d'impacte internacional com la detenció de la filla de Mick Jagger o l'espectacular assalt a un furgó de la Guàrdia Civil que traslladava a un perillós narco britànic. Són imatges d'un dels últims accidents mortals a Eivissa. Era la matinada del 2 de desembre. Un xoc frontal entre un Range Rover i un camió d'Herbussa es saldava amb dos joves morts i 5 ferits, dos d'ells els ocupants d'un tercer vehicle afectat. És el sinistre més greu d'un 2023 especialment tràgic a les carreteres pitiuses amb 17 morts, el registre més alt dels últims 6 anys. La xifra de víctimes supera els 15 comptabilitzats al 2018 i s'acosta al negre 2017, quan 21 persones es deixaren la vida a l'asfalt. Una i més, els grans damnificats són els motoristes. Així, les dues primeres morts foren una parella de joves de 21 i 19 anys que patiren una greu sortida de carretera a Santa Gertrudis. Molt prop, una conductora va morir en un xoc múltiple causat per la temeritat al volant d'una altra conductora. El repunt de víctimes mortals és especialment dramàtic a Formentera amb 4 morts, una xifra mai registrada. Entre les víctimes, Ignacio Redondo, director jurídic de CaixaBank, es va estavellar amb la seva moto. L'any 2023 també ha estat marcat per la mort de Bernat Ribas, conegut ciclista i esportista de Sant Agustí, atropellat per un totterreny al camí de Benimussa. El conductor es va donar a la fuga, però va ser localitzat i detingut per la Guàrdia Civil 24 hores després. El conductor, un jove britànic, va ingressar a presó, però va sortir els dies en pagar una fiança.
Són imatges del major comís de xix fet mai a la comunitat balear. Desenes de fardells que sumaven 8,3 tones de droga. Efectius de Servei de Vigilància Duanera de l'Agència Tributària van interceptar caixa notable partida a finals del mes d'octubre a Sant Joan. Els 216 fardells anaven repartits en tres furgonetes que varen patir un accident quan tractaven de fugir després de ser caçats per l'operatiu de vigilància. La droga havia estat descarregada poc abans per unes llanxes. El mateix modus operandi es va produir a principis d'any. Els agents de l'Agència Tributària detingueren el conductor d'una furgoneta que transportava més de 800 quilos de xix a l'entorn de Cala Xuclà. La temporada ens deixa altres importants cops antidroga. Així, el novembre, la Guàrdia Civil va desplegar un ampli operatiu que va desarticular una organització que introduïa grans partides de droga amagada en cotxes de luxe. En el marc de l'operació Ferrati es varen detenir 8 persones. Durant els escorcolls es va intervenir cocaïna, cocaïna rosa, èxtasi, cotxes de luxe i armes de foc. Un any més, els equips d'emergència han hagut de fer desenes de rescats de persones accidentades en indrets perillosos d'Eivissa. D'entre tots els accidents, hem de lamentar la mort d'un jove metge que va perdre la vida a Sullal de Nacoloms. Va passar l'11 de novembre. Andrés Felipe, de 28 anys, va saltar la cova i el seu rastre es va perdre en un dia de mala mar. Bombers i Guàrdia Civil localitzaren el seu cos 24 hores després. Aquest accident mortal va posar damunt la taula una greu problemàtica i les administracions varen adoptar mesures. Així, es prohibiran els salts en aquests punts, s'instal·laran mesures de seguretat i un repetidor de telefonia mòbil a una zona que no tenia cobertura. I a Formentera, el 20 de juny es va viure un potent incendi que va calcinar un magatzem on hi havia gairebé un miler de motos i cotxes. Les flames van devorar les instal·lacions de Motorrent Migjorn. Una petita explosió a la zona de materials va desencadenar el foc. Els treballadors tractaren de contenir les primeres flames, però l'incendi va resultar devastador. Fins i tot es va mobilitzar un mitjà aeri donat la magnitud del foc. Els bombers treballaren durant dies en l'extinció de l'incendi, que va cremar bona part de la nau de 1.000 metres quadrats. La quantia dels danys superava 5 milions d'euros. L'any també ens deixa un incendi intencionat que va resultar mortal. Va ocórrer la matinada del 3 d'agost a aquesta vivenda de ses païsses. Els bombers sufocaren les flames, però a l'interior ja hi era mort un home de 78 anys. La seva dona de 74 i la seva cuidadora aconseguiren fugir a temps. La investigació va determinar que el foc va ser intencionat. 8 dies després, l'11 d'agost, la Guàrdia Civil desplegava un operatiu a l'edifici Portus Magnus i detenia una dona de 61 anys com a presumpta autora de l'incendi. La investigada mantenia una relació sentimental amb el fill de les víctimes de l'incendi. El jutge de guàrdia va ordenar l'ingrés a presó. Jay Jagger, la filla del mític membre de Rolling Stones Mick Jagger i la seva parella, acabaren detinguts la nit del 21 de maig després de protagonitzar un violent episodi en un restaurant de Dalvila. La model i dissenyadora de joies i el jove Anthony Dwayne Dixon insultaren i colpejaren els policies que acudiren a un restaurant del carrer Sa Creu, on la parella, sota els efectes de l'alcohol o les drogues, estava molestant a cambrers i altres comensals. Després de passar una nit als calabossos, la jutge de guàrdia va imposar una multa de 1.400 euros a Jay Jagger, així com indemnitzar a un policia amb 800 euros per lesions. La seva parella fou condenada a 4 mesos de presó. Espectacular assalt en ple cor de vila i a plena llum del dia. El matí del 9 d'octubre, l'entorn del carrer Aragó va ser l'escenari d'una escena pròpia d'una pel·lícula d'acció. Dos encaputxats s'assaltaren el furgó de transport de detinguts de la Guàrdia Civil. Els agents custodiaven un home que havien tret de la presó per acudir a una cita a una clínica bucodental. Els delinqüents colpejaren un agent amb una pistola. En el transitat carrer es visqueren moments de molta tensió. Tot i això, els guàrdies varen evitar que el presoner aconseguís fugir. Ja de matinades, tot el terreny que varen fer servir els assaltants va ser incendiat en el camí vell de Sant Mateu. El Range Rover, amb matrícula falsa, va ser devorat per ses flames. La Guàrdia Civil va obrir una investigació per posar cara i nom en els encaputxats que varen assaltar el furgó on viatjava un perillós narco britànic.
La nostra principal indústria, el turisme, ha marcat enguany xifres de rècord la major part de la temporada, tot i que les dades d'ocupació hotelera han set lleugerament inferiors a les de l'any anterior. El nombre de passatgers que s'han comptabilitzat a l'aeroport d'Eivissa ha superat tots els registres. Així és, arribat a aquest punt, també els parlarem de serveis i infraestructures, o més bé, dels moviments per tal d'exigir millores en aquest sentit. A l'àmbit educatiu, aquest 2023 s'han evidenciat nombroses mancances a les escoles i instituts d'Eivissa i Formentera. Així mateix, els pacients oncològics de Can Misses també han donat visibilitat a la seva lluita per aconseguir una plantilla estable i digna. Si parlem de turisme, el 2023 ha estat un any de rècord i és l'any que definitivament deixa enrere i difuminats en sa memòria els anys de sa pandèmia. El conjunt de sa comunitat balear ha superat per primera volta aquest estiu els 3 milions de turistes en un sol mes. Va ser per juliol, quan van arribar a ses illes, exactament 3.5.336 visitants. En ple debat sobre sa massificació turística, ses illes varen completar un mes en què l'índex de pressió humana ha estat també el més gran mai registrat. Ses Balears i Pitiüses varen assolir l'agost passat una pressió humana mitjana de 2.054.661 persones. Si ens centram només en Eivissa i Formentera, el dia de més pressió va ser el 8 d'agost passat, amb 374.867 persones, un 2,1% més que l'estiu passat. Les Pitiüses varen rebre en el mes de setembre quasi 569.000 turistes, un 7% més de visitants que el mateix mes de l'any passat, i el mes d'octubre va tenir una ocupació turística de gairebé 68% de les places i un creixement del 2%, senyal tot això que potser estem avançant en l'objectiu d'allargar la temporada. Entre els mesos de maig i octubre, el còmput total d'ocupació hotelera va ser del 81,76% davant del 82% de l'any passat, una petita davallada que els hotelers qualifiquen d'irrellevant. La despesa per turista també ha estat importantíssima. A Eivissa i Formentera, i només fins al mes de setembre, els sous que s'havien deixat els nostres visitants ja superava la xifra de tot el 2022, amb 3.871 milions d'euros, cosa que implica una pujada que frega el 20% i gairebé 303 milions més que la despesa turística registrada durant tot el 2022. Segons Sibestat, cada turista va gastar de mitjana a Eivissa i Formentera 1.168 euros durant les seues vacances en els primers 9 mesos de l'any, 42 euros més que la mitjana de la comunitat balear. La despesa per persona i dia dels visitants a les Pitiüses va ser de poc més de 198 euros, un 8,6% més que el 2022. El 2023 també ens deixa les reivindicacions dels veïns de Can Bonet en protesta per un punt negre a la carretera de Sant Antoni. El 31 d'agost, un jove de 34 anys va morir en ser atropellat a l'entorn de Can Guillemó quan la víctima travessava de matinada la carretera. Va passar en una zona on s'acumulaven accidents com aquest, un tram on ja havia resultat ferit de gravetat un veí del barri i un menor envestit a principis d'any per un conductor que va donar positiu. Aquesta temporada hem vist com els veïns de Can Bonet i Can Guillemó patien per la seva seguretat, per exemple, travessant carreteres com aquesta que veiem aquí al costat. El Consell d'Eivissa ha aprovat l'adjudicació d'un projecte que millorarà les condicions i la seguretat dels veïns. Els veïns denuncien des de fa anys la falta d'espais per a travessar de forma segura. Els veïns també reclamen a les administracions millorar les indicacions d'espais de vianants, instal·lar un radar a la zona i també una passarel·la per no haver de lamentar nous accidents greus. Instal·lacions dignes per una bona educació. Aquesta és la principal reclamació dels estudiants de l'Institut Xarc a Santa Eulari, un dels centres educatius pitiusos que més portades ha acumulat al llarg del 2023. Les deficiències de l'immoble obligaren, de fet, a precintar-lo a 48 hores després del curs escolar. La situació de deteriorament de la infraestructura és de tal calibre que es podria comprometre la seguretat dels lots. És realment trist que no hi hagués una planificació en l'execució d'infraestructures i s'hagi arribat a situacions com les que es pateixen. La situació a hores d'ara encara no s'ha solucionat, però el govern ha anunciat millores en les infraestructures educatives pitiüses per valor de 22,4 milions d'euros. Entre les inversions previstes, 3 milions d'euros per la reforma integral d'aquest institut de Santa Eulari. Destaquen també a 7 milions d'euros per la creació del nou de Vila i 1,5 milions per la rehabilitació del Marc Ferrer a Formentera.
Però l'estat dels equipaments no ha estat l'únic tema de debat aquest any en matèria educativa. La manca de docents a les PTUs ha marcat el curs acadèmic 2022-2023 i ho ha continuat sent al present, com també el debat polític al voltant de la lliure elecció de la llengua a les aules. Totes dues assignatures pendents per l'executiu balear. No s'ajusta a la realitat. Fer política... El 2023 continuava amb una de les problemàtiques més importants de la nostra illa d'Eivissa, la falta de professionals i específicament de metges especialitzats en oncologia. El govern anterior s'aixecava un gener de 2023 amb el mateix inconvenient a Can Misses. Pacients oncològics denunciaven que en el mes de gener havien acudit a consulta fins a 3 especialistes diferents, incomplint així el compromís de salut de mantenir sempre els mateixos professionals perquè no interrompi la relació metge-malalt, fonamental per a la recuperació d'aquestes persones. En abril es du a terme la primera manifestació dels tècnics sanitaris, on demanaven que les seves places fossin de difícil cobertura. Això no acaba aquí perquè la problemàtica continuava el mes de maig, que realitzava la segona marxa amb el lema «Una sanitat pública digna», amb la queixa dels malalts de càncer. Ahora vengo de mi oncóloga. El oncólogo que tenía que venir de Palma no ha llegado por problemas de aviones. O sea, hay 20 pacientes que no les está viendo nadie. El oncólogo que viene de Palma cobra mínimo, según sabemos, 1.200 euros. Y yo por 60 euros no tuve derecho a dormir en Palma para una operación. Com saben, el govern balear canvia en les eleccions de maig del 2023. L'equip de Marga Proens avançava en el mes d'octubre que Eivissa i Formentera passen a considerar-se places de molt difícil cobertura, les d'oncologia, i que la plantilla d'oncòlegs en l'àrea de salut pitiusa arribarà als 5 especialistes. Puntual a les 12 del migdia, el jet Reina d'Espanya, en el que viatjava el rei Felip VI, va arribar a Eivissa. A la terminal d'Escodolar l'esperaven la directora de l'aeroport i el tinent coronel de la unitat de defensa antiaèria. Amb ells, Felip VI va supervisar l'operatiu terrestre que l'Eagle Eye 2301 va desplegar durant 2 dies a l'illa. A les dependències aeroportuàries estava muntada la base d'operacions de la que participaven 300 militars. Diu entrenar la capacitat de vigilància i resposta dels efectius davant una possible amenaça aèria i així garantir la defensa aeroespacial del territori nacional. Felip VI va mantenir converses amb els alts càrrecs responsables del centre de comandament que li explicaren els exercicis que estaven duent-se a terme. L'operatiu muntat a Eivissa incloïa un ampli equipament militar terrestre. Entre altres efectius, 2 canyons antiaeris, una bateria Mistral, una llançadora de míssils d'instrucció i aquest apuntador òptic amb què es localitzen els invasors i se'ls ataca amb precisió. La visita del rei Felip VI va durar una hora exacta. A la 1 del migdia, el monarca va partir de nou a Madrid. El 2023 ha estat un any que ha colpejat dur a la família Marie Renesson. El 23 de novembre ens aixecàvem amb la pèrdua de n'Antoni Marie Calvet, de 92 anys. Marie Calvet serà sempre recordat per la seva àmplia trajectòria política, presidint el Consell d'Eivissa i Formentera durant 12 anys, a les legislatures del 87, 91 i 95. La màxima institució, el Consell, va acollir 2 dies després la seva capella ardent. Representants polítics de totes les formacions i ciutadans es van atracar per donar-li l'últim adeu. Antoni Marie Calvet ha estat un lluitador tant en la seva faceta personal, professional i política. Ha defensat sempre a Eivissa i en els eivissencs i ho ha fet fent-se respetar i, a més, era una persona que el respetava. Per damunt de tot, volia que les coses anessin bé, en bé de la institució i dels ciutadans. Jo crec que el Consell Insular quizá no seria el mateix si no hagués hagut en Antoni Marie Calvet. És evident que l'illa actual no es pot entendre sense el llegat de la presidència de Marie Calvet. Exemple de rectitud i d'honradesa en la vida pública, de sentit de pertinença i d'identitat. El president dels presidents. Calvet va traspassar després que ho fes poc més de 5 mesos abans la seva filla, na Virgínia Marí. Després d'una llarga malaltia, la diputada del Partit Popular i exalcaldessa de Vila es va deixar. Només una setmana després ho va fer també sa mare. Entre els polítics que han mort enguany, Joan Prats Bonet va ser alcalde de Vila entre 1979 i 1983. Fa només 4 anys se li va concedir la medalla d'or de la ciutat. Serà recordat, a més, per ser el primer president del Patronat d'Esports.
Destacades pèrdues pel món de l'esport pitius són també la del judoka Teo Blázquez, qui va morir el passat 22 de novembre a 74 anys. Ell va ser un dels grans impulsors d'aquesta disciplina eivissa. El 24 de febrer, s'esportiva es va acomiadar del mític jugador José Edo. També han dit adeu a Joan Torres, més conegut com Nito Mises, darrer mestre d'Aixa d'Eivissa, a José Luis Bofill, president de l'agrupació astronòmica d'Eivissa, i a Juan Bonet, fundador del conegut restaurant de Formentera, Juan i Andrea. Al 2023 també s'han apagat les veus de dues de les activistes més conegudes d'Eivissa, Helen Watson i Rita Humphries. La mort de Watson va suposar un col dur, sobretot per als pacients oncològics, per qui tant va lluitar com a presidenta de l'Associació d'Eivissa i Formentera contra el càncer. Humphries va ser una de les tres eivissenques guardonades en setembre pel govern balear en la seva gala de turisme. Els seus fills foren els encarregats de rebre el premi pòstum en què es va reconèixer la feina de sa mare al capdavant de Walk and Talk Eivissa. D'altra banda, el 10 de novembre van lamentar la mort de l'històric músic de Sant Josep, Ramon Bufí, més conegut com Ramonet. O globs de vi, passa sa tarda. Recentment, fa uns dies, el món de la cultura ha hagut de lamentar la pèrdua de l'escriptora Nora Albert, qui s'ha deixat als 75 anys després de patir una llarga malaltia. Enguany els esportistes pitiusos ens han donat moltes alegries. Àlex Prat es va fer aquest estiu amb el títol de campió del món en la modalitat Runabout GP4, mentre que Enrique Morcillo s'ha convertit en el primer eivissenc en fer-se amb la Titan Desert, celebrada a l'Aràbia Saudita. En taekwondo, el jove Javi Linero continua al més alt nivell, mentre que l'eivissenca Paula Bofón, a ser la primera pitiusa, n'està convocada a la selecció nacional d'handbol per disputar el Mundial. Moltes alegries, però també algun descens. Sí, en futbol, l'U d'Eivissa va firmar el seu descens a primera federació després d'una temporada amb molts de moviments a la banqueta i sense gaire encerts. Per contra, la penya independent va fer història signant el seu segon ascens consecutiu i a segona federació, màxima categoria en la que els joanins han estat mai. El C d'Eivissa també va ensopegar i va baixar a tercera federació. A futbol sala, en canvi, el Gasifre torna a jugar a segona divisió nacional. Així és. Per cert, enguany Eivissa ha set estret de sortida per les campiones del món de futbol femení. Les espanyoles iniciaren a Camp Misses aquest estiu els partits amistosos del Mundial amb el que es feren i també acabaren aquí celebrant la victòria, com saben, envoltada de polèmica. L'any també ens ha deixat la celebració del centenari del Portmany, celebracions esportives que han congregat esportistes de tot el món, també homenatges a l'eivissenc Toni Araví i alguna altra anècdota. Aquest any 2023 ha estat un any de fites pels esportistes eivissencs. Així, el mes de juny va ser molt important pel pilot de motos d'aigua Àlex Prats Palau. El jove nascut a Sant Antoni es va proclamar campió del món de motonàutica en la categoria Runabout GP4. L'eivissenc es va mostrar intractable a la ciutat italiana d'Olbia, on es va imposar amb autoritat en els seus rivals, aconseguint sort i convertint-se en campió del món. Aquest 2023 també ha estat un any ple d'èxits pel taekwondista Javier Linero, i és que després d'aconseguir classificar-se per Mundial de Finlàndia, que es va disputar el mes de setembre, allí l'eivissenc va aconseguir penjar-se la medalla de bronze en la categoria júnior en el pes de menys de 50 quilos. I tampoc podem deixar de parlar d'Enrique Morcillo. El passat mes de novembre, el ciclista es va proclamar campió de la Titan Desert d'Aràbia Saudí, una fita històrica per un esportista eivissenc. El ciclista del BAF Megamo Team va superar Aymar Zubeldia, amb qui estava empatat a punts en la classificació general, i per només 36 segons es va fer amb el mallot vermell que el convertia en campió de la Titan Desert d'Aràbia Saudí, una prova de 4 etapes i prop de 400 quilòmetres que discorrien entre canyons de sorra i roques. I en handbol, la ex del Pucci, Paulina Bofón, ha tornat a estar convocada enguany per la selecció espanyola després de 5 anys. La guerrera eivissenca ha debutat en el Campionat Mundial d'Handbol Femení 2023, arribant als vuitens de final. Paulina Pérez Bofón ha tingut un paper molt important, destacant en algun dels partits com a màxima golejadora. El preparador Vitali Andronov que pide... L'U d'Eivissa va iniciar el 2023 com a equip de segona divisió, però el seu camí en la categoria de plata del futbol nacional
no va anar massa bé. Després d'una temporada per oblidar, en la que tres entrenadors varen passar per la banqueta, Javi Baraja, Juan Antonio Anquela i Lucas Alcaraz, i en què també va haver canvi de director esportiu, finalment el descens dels eivissencs es va certificar en el partit contra el Racing de Santander. El Sardinero varen perdre per 1-0 el 28 d'abril de 2023, a falta de 4 jornades per acabar la temporada. Després de 2 temporades en Lliga Smartbank, el club d'Amadeo Salvo descendia a primera ref. Amb Guillermo Fernández Romo a la banqueta, el conjunt de Vila ha finalitzat l'any 2023 amb uns números espectaculars. Els de Can Missa són segons a la taula, empatats a 40 punts amb el Castelló. Els de Romo només han perdut un partit en 17 jornades, n'ha empatat 4 i n'ha guanyat 12, el que el converteix en un dels conjunts més temuts de la categoria. Són invictes a domicili i acaben l'any amb una ratxa de 5 jornades amb la porteria a 0. Les expectatives per l'any 2024 no poden ser millors pels de Vila. La penya independent ha viscut un any que mai oblidaran. 2 ascensos consecutius l'han convertit en un referent esportiu balear i és que en juny ascendiren a segona federació, la màxima categoria en la que han estat mai. Després d'haver perdut l'ascens directe, no van aturar fins a aconseguir-lo i l'últim partit va ser el de tornada contra l'Egea a Sant Miquel. 2 gols firmats per De la Cruz i Rulo van fer saltar a tota l'afició al camp per celebrar un nou salt de categoria, només un any després d'haver-ho fet a tercera ref balear al vèncer al filial de Santa Eulària. Hòstia, tio! El club presidit per Toni Coroné amb l'equip dirigit per Mario Ormaechea va fer història i ara juguen a segona ref en una temporada que se'ls està resistint però que encara estan a temps de salvar. El Gasifred va tancar la temporada 2023 de la millor manera possible, amb un ascens a segona divisió. Va ser després d'una gran temporada i que es va materialitzar després de vèncer als Salesianos Tenerife de l'Eurotava a Blancadona per un contundent 7-3. Els de José Fernández tornaven a la categoria de plata del futbol sala nacional després de més de 10 anys. En el seu debut a segona nacional, el conjunt de Vila ha pogut jugar un partit històric. La U d'Eivissa Gasifred va rebre a Blancadona l'equip amb més títols del món, el Movistar Inter, als 16ens de final de la Copa del Rei. Una eliminatòria a partit únic que va finalitzar amb un 2-10 al marcador. Enguany ha estat un any molt especial per la Societat Esportiva Portmany, que ha celebrat 100 anys de vida. Per això, el club ha acollit diverses celebracions, que van iniciar-se en el Cine Regio, amb una presentació de tots els actes previstos i que va congregar gent de tota Silla. La celebració del centenari del Club Portmanyí va donar lloc a una exposició en el far de les Coves Blanques, on durant dies centenars de persones varen poder reviure moments viscuts tant a la gespa com a les graderies. També varen celebrar un partit històric on els veterans del club varen jugar contra històrics del futbol espanyol. La cirereta del pastís va ser la presentació del documental sobre el club i moments històrics com els partits de Copa del Rei contra l'Espanyol, el famós gol d'en Miguelín o com el club va ser la unió social, esportiva i cultural del poble durant dècades. Aquest any ha estat també un any d'homenatges i Antoni Araví, el mític jugador de l'Espanyol, que el mes de novembre va complir 70 anys, n'ha rebut més d'un. El futbolista eivissenc més important de la història ha vist com li han donat el seu nom a la porta 4 de l'estadi de Can Misses. També al seu poble, Sant Rafel, se li va fer un homenatge en el que també hi va estar present l'Espanyol. El camp de futbol de Sant Rafel va acollir un partit que va enfrontar veterans de Silla i veterans de l'Espanyol, on Araví va ser l'encarregat de fer la treta d'honor. La primera edició de la gala del futbol pitiús també va reconèixer la trajectòria d'Antoni Araví, que va jugar més de 170 partits a primera divisió. Eivissa també va ser l'escenari de l'inici del camí de la selecció espanyola de futbol femení cap al triomf mundial. A l'abril, Can Misses va ser el camp de partida amb 2 partits amistosos contra Noruega i Xina, que van congregar a centenars d'eivissencs.
El 20 de juliol va iniciar-se el Mundial a Austràlia i Nova Zelanda i el conjunt de Jorge Vilda es va fer amb la Copa del Món en un partit contra la selecció anglesa, gràcies al gol de Olga Carmona. Una victòria que poc va tardar en estar distorsionada per la polèmica degut al petó que el president de la Real Federació Espanyola de Futbol li va fer a Jennifer Hermoso durant la celebració. Tot i així, ella, junt amb altres jugadores, van tornar a Eivissa a celebrar el triomf pujades a un autobús que va passejar pels carrers de l'illa on van iniciar el seu camí cap a l'or. Arribats a aquest punt, només ens queda agrair-los la seva companyia durant aquest especial informatiu i també la seva confiança amb la TEF tots els dies de l'any. Acomiadem aquest any replet de notícies desitjant que 2024 ens en doni moltes més, però de bones, sobretot de bones. Bones festes i bona entrada d'any nou. Molts anys i bons.